Començaré amb les dades, de l'atur referenciades en el mes de juliol de 2016. Palma, en el juliol, han registrat 22.136 persones aturades, que són 410 menys que en el mes passat i 4.067 menys que en el juliol de 2015. Són baixades d'un 1,8 i un 15,5 respectivament. Per tant, amb això, amb aquestes dades, ja acumulam quasi 4 anys consecutius de descens de l'atur a Palma, la qual cosa és una bona notícia. Les dones, malauradament, segueixen suposant una majoria en quant a els percentatges d'aturats. Són el 54% de tots els aturats a Palma. Els majors de 45 anys segueixen suposant un 51% de persones aturades a Palma i els estrangers un 17%. Dir-vos que el 14% de les persones que cerquen feina, dels aturats a Palma que estan en recerca de feina, ho fan en el camp de sotaleria, un altre 14% ho fan en l'àmbit del comerç i un 15% la cerquen en l'àmbit de la construcció. El 43% d'aquests aturats porten més de 12 mesos amb atur. És un percentatge igual que el del mes passat. Respecte a l'afiliació, que ve referenciada en el mes de juny de 2016, dir-vos que Palma enregistra 217.760 afiliats en el mes de juny. Això suposa 3.906 afiliats més que en el mes anterior, és a dir, un 1,8%, i 11.399 afiliats més que en el mateix mes de 2015, és a dir, un 5,5% més. Amb aquestes xifres acumulam 2 anys i 9 mesos d'augment consecutiu de l'ocupació en termes interanuals. Dir-vos també que des de l'any 2008 no s'assolien tant d'afiliats en un mes de juny. Per tant, són molt bones xifres. Analitzant els règims d'afiliació, dir-vos que Palma's creixement en el mes de juny es produeix bàsicament en el règim general, amb 3.686 assalariats més que en el mes passat, un 2%, i 10.808 més que en el juny de l'any passat, de 2015, és a dir, un 6,2%. Els autònoms també pugen en 173 afiliats més que en el mes anterior i 662 més que en el mes de juny de 2015, de l'any passat. Les activitats on més augmenta l'afiliació són, en primer lloc, sotaleria, amb 1.951 afiliats més, és a dir, el 8%. Li segueix el sector del comerç amb 1.581 afiliats més i la construcció amb 1.252 ocupats més, un 10%. Aquesta darrera activitat, l'activitat de la construcció, es veu que mostra veritablement una notable recuperació. També creixen, tot i que en menor mesura, activitats com el transport, activitats administratives, l'educació, activitats sanitàries i de serveis socials. Respecte a la contractació, Palma enregistra 19.961 contractes laborals, 68 més que en el mes passat, en el mes de juny, 779 més que en el mes de juliol de 2015. Aquest increment és un increment que podríem qualificar de no habitual en aquestes dades que ens trobam, ja que la contractació d'estiu normalment ja toca haver acabat. De fet, en el conjunt de les Illes Balears, l'evolució de la contractació davalla en termes mensuals un 10,7%. Els contractes temporals suposen un 87% del total d'aquest mes. Recordem que el mes anterior estàvem parlant d'un 90%. Per tant, el percentatge és una miqueta inferior que en els mesos anteriors. Respecte a les empreses, centres de treball amb assalariats en el juny de 2016, dir-vos que enregistram 22.542 centres de treball d'empreses a Palma.
Això implica 266 centres de treball, és a dir, un 1,2% més que en el juny de l'any passat. D'aquests 22.542, 16.040 són empreses de règim general amb personal assalariat, que han crescut en 416 centres més sobre el juny de 2015. Estudiant l'evolució d'aquest teixit empresarial a Palma durant els darrers 6 mesos, sí que sabeu, de manera similar a que hem vist en el cas de l'ocupació, que les empreses creixen entre un 5 i un 3% cada mes. Aquest creixement és positiu des de fa més de 2 anys, 27 mesos exactament. Per tant, i a moda de resum, dir-vos que l'atur segueix davallant a Palma i simultàniament l'ocupació continua creixent inclús el mes d'agost, quan la contractació de la temporada estiuenca ja toca haver acabat. Per tant, són bones dades. Així doncs, l'evolució tant del teixit empresarial com de l'ocupació que genera Palma és francament positiva, tot i que sempre millorable. No? Això sempre ho repetim i no mos ho acabem de creure. Sobre les empreses, sí que m'agradaria aprofitar per recordar-vos que a Palma Activa donem molt de suport en el petit comerç i que ara mateix tenim una línia de subvencions destinades a la modernització i a la implantació de nous establiments. Dir-vos que una vintena d'empreses ja s'han pogut beneficiar d'aquestes ajudes i que encara està obert el període per presentar sol·licituds fins dia 15 de setembre per altres comerços que s'hi vulguin adherir. Per tant, vos anim i anim a tothom a que se faci ressò i que se presentin el màxim de comerciants. Nosaltres fem visites a comerços, ho estem explicant a xarxes socials, de tu a tu, però agrairia la vostra complicitat per fer arribar la informació. Quan tenen suport en els treballadors, especialment en els aturats que tenen més dificultat d'inserció laboral, m'agradaria destacar que ara mateix a Palma Activa tenim oberta la inscripció a 3 cursos amb certificat de professionalitat. Un és el de serveis de bar i cafeteria, un altre és el d'operacions auxiliars de muntatge i manteniment de sistemes informàtics, i un altre, un tercer, és el de neteja de superfícies i mobiliari en edificis i locals. A més, també dins l'àmbit de la formació, també m'agradaria recordar-vos que a Palma Activa, quan vàrem entrar a aquest nou equip de govern, hi havia 15 espais acreditats per impartir formació. Dins els 3 primers mesos de govern vàrem passar de 15 a 51. I bé, ara mateix ens acabam d'acreditar de 2 espais més. Ara mateix ja en tenim 53. Aquestes noves acreditacions per impartir formació són agricultura ecològica i activitats auxiliars de vivers, jardins i centres de jardineria. Aquesta segona acreditació ha estat possible gràcies a la col·laboració de l'Àrea d'Infraestructures de l'Ajuntament de Palma i que ens ha cedit l'ús del vivero municipal amb fins formatius. Per tant, des d'aquí, el meu més sincer agraïment. També dir-vos que efectes ja de formació i ocupació mos presentarem a les noves convocatòries que han sortit publicades en aquest mes d'agost del SOIP. Ens presentarem a 2 projectes de garantia juvenil per joves aturats menors de 30 anys i ens presentarem a 3 projectes per al seu programa, el programa del SOIP de majors de 30, dirigit a persones en atur majors de 30 anys. També vos agrairia el ressò d'aquesta informació i tota la informació està a la nostra pàgina web www.palmaactiva.com.